parlarem de la ratafia. I és que aquest cap de setmana Cardedeu celebrava la festa d'aquesta beguda digestiva, tradicional a Catalunya. També parlarem dels còmics, historietes molt populars al nostre país que fins al 25 de novembre estaran en exposició al Tarambana, mostrant el recorregut de la història del còmic des dels seus inicis. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem! Aquesta setmana Cardedeu celebrava la festa de la ratafia, amb tot un seguit d'actes al voltant d'aquesta beguda digestiva tradicional a Catalunya. Un dels actes amb més expectació va ser el concurs de plats cuinats amb ratafia, un concurs on els participants elaboraven in situ les seves pròpies receptes. Un jurat format per experts en matèria gastronòmica van escollir la recepta guanyadora, que passarà a formar part de la carta del Tarambana, on es va celebrar l'acte. Els objectes i donar-los un nou ús n'és la Fira de l'Intercanvi, una fira organitzada gràcies a la cooperativa d'autoconsum Cardedeu Autosuficient. És una proposta que s'allunya del format de fira convencional. Per aconseguir allò que ens agrada no cal negociar amb diners, sinó oferir un objecte personal a canvi. Bàsicament és un lloc on els diners no tenen cabuda, només les coses i el valor que li dona la persona a aquella cosa. Tots els mètodes d'intercanvi són possibles a la fira, però cal respectar unes normes bàsiques, com per exemple el consens entre les dues parts. Així, el lliure canvi és més fàcil i agradable per tothom. Una vegada ens havíem trobat que tu te'n vas un moment i arribes i a la teva taula ja s'havien endut alguna cosa i no, jo no estic aquí per regalar-ho tot, jo estic aquí per consensuar, per parlar. M'ha dit que necessitava coses per casa i li estic oferint les coses que tinc per casa i ara hem trobat això que sí que li interessa. Sí que ara el procés seria, jo vaig a la seva parada i miro aviam si m'interessa alguna cosa i si no m'interessa res, doncs ja és decisió meva de regalar-li i llavors aquest objecte torna a tindre ús i vida i no està allà. Des de l'organització auguren dues fires més per l'any 2017. Amb el recolzament de l'Ajuntament i es plantegen fer-ne més difusió per donar-les a conèixer. Bé, les imatges que acabem de veure ara són de la Fira d'Intercanvis d'Objectes que van tenir lloc dissabte. Ara sí que veurem la notícia sobre el concurs de cuina amb ratafia. Pop estofat amb patata, conill amb camagrocs, arròs de magrec d'ànec i sípia i un postre, tots ells acompanyats de la ratafia, l'ingredient estrella. El Tarambana celebrava la Festa de la Ratafia 2016. Dins dels actes es trobava el concurs de caire amateur de plats cuinats amb ratafia. Les bases del concurs eren clares. Havia de ser un plat en elaboració on la ratafia tingués un paper destacat i comptaven amb 1 hora i 3 quarts per realitzar la recepta i presentar-la. Bueno, faig un conill amb camagrocs i salsa de ratafia. I bàsicament és un conill rostit amb herbes aromàtiques, on incorporo una picada i la ratafia per lligar la salsa i bueno, esperem que quedi bé. I el postre que farem serà que agafarem tots els ingredients que porta la ratafia i el que farem serà diferents productes amb cada una de les coses de la ratafia per fer la ratafia com per separat. Doncs fem amb en Joan, estem fent un arròs de magret d'ànec i sèpia amb ratafia. Doncs mira, és aquesta, ratafia de l'avi Guillem, i la posarem precisament ara aquí amb el magret, que vagi marinant, i una mica també amb el brou quan el triem en l'arròs, perquè agafi una mica de gust i de dolçó. I posarem una part del magret també amb el brou, i l'altra a banda, posarem una miqueta en el forn perquè redueixi un palet, i el posarem acompanyant l'arròs, també. Bueno, doncs és un pop estofat amb una miqueta de patata i ratafia, amb una base de ratafia. Bueno, és casolana, tot i que l'ampolla és de trabucaires, però és casolana. Sí, quan està gairebé tot cuit, fregidet una miqueta, llavors li fico la ratafia. El concurs comptava amb un jurat de luxe, el Marc Sánchez, cuiner del Tarambana, en Sergi Costa, professor de cuina i speaker del concurs, i en Pep Pou,
gourmet viticultor. El jurat va triar el plat de l'Isaac Vives com a guanyador. El pop estofat de l'Isaac passarà a formar part de la carta del Tarambana durant la temporada tardor-hivern. A banda, el cuiner gaudirà de sopars als 6 restaurants Slow Food del Vallès Oriental. Vale, ja està. Gràcies. Actualment, el 66% dels catalans de 14 o més anys són lectors de llibres, si entenem com a lector aquella persona que llegeix mínim un llibre al trimestre. Amb la campanya Fa 6 anys tria un llibre, la Generalitat vol estimular els hàbits de lectura dels infants de 6 anys. Mitjançant aquesta iniciativa, l'infant que fa o hagi fet 6 anys durant aquest 2016 rebrà a casa una targeta que el convidarà a anar a la llibreria més propera, on podrà bescanviar la targeta pel llibre que més li agradi per un import de fins a 13 euros. Al llarg del mes de novembre, més de 83.000 nens catalans, que aquest 2016 compleixen 6 anys, rebran a casa un val de 13 euros per gastar en una de les 180 llibreries associades al Gremi de Llibreters de Catalunya. L'objectiu d'aquest pla és estimular els hàbits de lectura i animar els nens a començar la seva biblioteca particular i endinsar-se en les llibreries si és que no en tenen l'hàbit. Alhora també reforçar la venda de llibres infantils. Amb aquesta iniciativa, els llibreters confien que més infants desenvolupin l'amor per la lectura. Bueno, jo crec que en crearem més que si no ho féssim, evidentment, no? Però és d'aquelles coses que crec que queden en el record. De que jo quan vaig fer 6 anys em van regalar i normalment el llibre que trien no acostuma a ser un llibre, són llibres particulars, llibres il·lustrats, llibres que tenen un significat i que poden guardar-se com un llibre entranyable. No? El programa ha arrencat aquest mes de novembre i es mantindrà durant el proper any. Els beneficiats rebran una carta amb una targeta de felicitació i el val, que podran canviar pel llibre de literatura infantil que desitgin en el termini d'un mes. En una època on les noves tecnologies aclaparen en gran mesura el temps d'oci dels infants, recuperar la lectura com a hàbit de distracció es fa una tasca difícil. Les noves tecnologies tenen una altra activitat, no és innegable, no? Els nens juguen amb totes les maquinetes, però els llibres infantils tenen una cosa que no tenen, que és la interactivitat, l'obrir, l'olor, les pàgines, el volum dels llibres, i això encara no ens ha afectat tant. El conseller de Cultura, Santi Vila, ha declarat que es tracta d'una iniciativa pensada per als infants, però que també pretén impulsar la feina del llibreter com a prescriptor de lectures que ajudarà el nen a triar i li donarà recomanacions. Els còmics, o com es deien abans, les historietes són molt populars al nostre país, però és difícil trobar edicions traduïdes al català o produïdes directament a la nostra llengua perquè els beneficis podrien minvar. El Tarambana acull fins al 25 de novembre una exposició que recull el recorregut de la història del còmic des dels seus inicis. El detectiu Conan, el capità Haddock, l'Arale o en Son Goku són alguns dels mítics personatges que es poden trobar a l'exposició Vinyetes, història del còmic en català. Aquesta mostra fa un breu recorregut per la història del còmic a la nostra llengua i alhora exposa les principals activitats i tendències del moment. Aquesta exhibició està organitzada pel Consorci per la Normalització Lingüística. L'objectiu d'aquesta exposició, s'inscriu dins d'una campanya que es deia, bueno, que es diu, vaja, Uau, Yuhu, Pataplaf, còmic en català, que vol donar a conèixer una mica la història, vol donar a conèixer i fer visibles els còmics que s'editen en català, tant els traduïts com els autòctons, no? Per tal de fomentar doncs, la lectura de còmics en català i la venda, no? Que la gent compri còmics, i també d'alguna manera vol, aquesta campanya, vol animar a les editorials, a les indústries editorials, a les indústries culturals i a les editorials que fomentin més publicacions en català. Joan Boix, autor i dibuixant de còmics de Cardedeu, va acompanyar la inauguració amb una xerrada sobre la història del còmic i la seva trajectòria com a il·lustrador. Tot i que la indústria del còmic és molt potent al nostre país, poques edicions es tradueixen al català, només aquelles que tenen més renom i el benefici està assegurat. De la mateixa manera passa amb les produccions catalanes. És una sola vegada, perquè no és comercial, no és rentable, i vam voler intentar. Si un còmic no va per tot Espanya, doncs no dona diners. Si ho fem només a Catalunya, saps, és molt limitat. I ja no es volen arriesgar els editors. Confiem que tard o d'hora això canvi, no sigui així, i no sé, i treballs importants
que tienen nom, doncs es pugui publicar en català. Aquesta exposició es podrà veure fins al 25 de novembre a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. El somni de la majoria d'escaladors i practicants del senderisme és viatjar al Nepal. Amb aquesta il·lusió per l'aventura, cinc vallesans, tots ells amb més de 60 anys, van iniciar un projecte fins al camp base de l'Everest, que va ser documentat amb vídeos i fotografies que reflecteixen el dia a dia d'aquest trek. El documental Camí de l'Everest s'estrenarà aquest divendres a l'Esbarjo Verdi i diumenge es tornarà a projectar. El total de la recaptació de taquilla anirà destinat a la rehabilitació de l'escola de Bolung, afectada pel terratrèmol que va tenir lloc al Nepal el 2015 i que va causar la mort de més de 2.000 persones. A primers de maig del 2016, Joan Corbera, Josep Parés, Salvador Coll, Joan Pallarès i Jordi Maiol iniciaven un camí amb un recorregut total de 250 quilòmetres fins a un lloc mític, el camp base de l'Everest. L'edat d'aquests vallesans, que superen tots la seixantena, no ha estat cap impediment per assolir un repte com aquest. A partir dels vídeos i fotografies que van fer durant l'expedició, han produït el documental Camí de l'Everest, que reflecteix el dia a dia d'aquesta ascensió fins a l'arribada al camp base. Aquest documental ha quedat, jo estic molt il·lusionat i molt content, ha quedat molt bé, és un record impressionant, i serveix, espero, per animar a la gent que vagi al Nepal. Nepal és una terra, per mi, d'emocions. Diuen que cada dia s'hauria de viure una emoció, si no és un dia perdut. I Nepal se'n viuen moltes emocions. Els beneficis de la projecció i de la venda del DVD aniran destinats a la reconstrucció de l'escola de Bolung, afectada pel terratrèmol del maig de 2015. Un rerefons solidari que posa de manifest l'oblit d'una zona que encara no s'ha recuperat d'una catàstrofe natural d'aquestes dimensions. A la vegada, diguem-ne, que mostrem el dia a dia que fem nosaltres, també hi ha imatges de com és el Nepal, perquè el Nepal és molt canviant. A partir de 3.000 metres és molt verd, a partir de 3.000 metres, grans alçades, i és diferent el paisatge, les grans muntanyes, i sobretot hem vist un Nepal molt afectat per el terratrèmol, tant a la capital, Kathmandú, com als pobles que han anat passant, que tot això es va mostrant mitjançant imatges i també amb entrevistes que han fet amb els afectats. S'està recuperant, el Nepal s'està recuperant de 10.000 morts que van patir, quantitat i milers de cases destruïdes per el terratrèmol, i això, un país tan pobre, crec que és el segon o el tercer més pobre del món, doncs suposo que els costarà molts anys recuperar-se. El documental s'estrenarà el proper divendres 25 de novembre a la sala Esbarjo Verdi de Cardedeu i es tornarà a projectar diumenge 27. Divendres nit, l'escriptora romanesa Corina Oproae arribava a Cardedeu per presentar el seu llibre Mil i una muertes, una reflexió sobre la mort. Com a referents, Corina pren a l'escriptor Jorge Manrique amb la seva obra Coples a la muerte de su padre. El llibre es va presentar al Tarambana amb molt d'èxit. Aquest llibre de poesia intenta que un amor es converteixi en una cosa de tots i no només en cosa d'una sola persona. No és res nou, aquest intent. Va en la línia, diguem-ne, de la poesia espanyola, per exemple, de Jorge Manrique, Les coples a la muerte de su padre. És a dir, que no és res nou, però és un intent d'això, de fer que aquesta mort sigui una reflexió de la mort, sobre la mort en general. Aquest és el primer llibre que publica l'autora, però no és el primer que escriu i no descarta publicar-ne més en un futur. Havia estat professora d'espanyol a la universitat, a Romania, i vaig començar de cop i volta a escriure en castellà. I és el primer llibre que publico, però no és el primer llibre que escric. Tinc diversos llibres escrits i que en algun moment espero poder publicar. Un altre llibre es diu Intermitències del desamor, i és obvi, la temàtica suposo que és òbvia. Tinc un altre llibre que es diu Exercicis d'alteritat, Ejercicios de alteridad, que també penso que el títol diu el que vol dir el llibre, és posar-se en el lloc de l'altre d'alguna manera. Tot i les temàtiques més comuns dels altres escrits, ha volgut arriscar amb el seu primer llibre publicat sobre aquest tema més diferent a la resta.
Quin pot ser el resultat de barrejar la poesia, el cant i la música? L'amor fora de mapa n'és un bon exemple. En Roc, la Mireia i en Borja ens expliquen com van fer aquest espectacle que estava dins dels actes del PAM, Poesia a Manta. En Roc Casagran, la Mireia Vives i en Borja Penalba formen l'Amor fora de mapa, un espectacle musical que incorpora les poesies d'en Roc, la veu de la Mireia i la veu i la guitarra d'en Borja. Aquesta representació, que està dins del PAM, Poesia a Manta de Cardedeu, barreja la literatura i la música i les porta a l'escenari amb una posada en escena molt acurada. El nom de l'espectacle és també el nom del darrer llibre d'en Roc, que és un recull de poesies que es poden escoltar al llarg de l'espectacle, i un CD que els tres artistes van gravar abans de decidir que portarien la seva obra als escenaris. Jo estava escrivint una novel·la que incluïa una sèrie de poemes i com que ja teníem un projecte mig engegat amb el Borja de feia uns anys que l'havíem deixat aparcat, doncs el vaig trucar i li vaig comentar que tenia aquests poemes i que m'agradaria que els convertís en cançons. El Borja estava començant un projecte amb la Mireia i de seguida s'hi van apuntar i ens vam trobar doncs, que a part d'una novel·la amb poemes doncs, que també hi havia un disc i a partir d'aquí doncs, vam decidir que també faríem un espectacle com el d'avui. Volem transmetre el que sentim a l'hora de, en el cas d'ell, els mots, les paraules i la música. Volem transmetre allò que hem fet en el nostre treball. Els sentiments que nosaltres vivim quan pensem en les paraules i en les músiques, a on es transporten, pues, ens agrada intentar transportar a la gent i ser jo. Per ara, el grup només pensa en el present, igual que les seves lletres, que un dels missatges que volen transmetre és viure aquí i ara. I parlem de música perquè el Tarambana, espai cultural i gastronòmic, ens ofereix una gran varietat de concerts i propostes musicals. Diumenge va ser el torn d'un dels grans. Tomeu Penya va oferir a Cardedeu l'últim concert a Catalunya d'aquest 2016. El cantant de Palma de Mallorca ens presentava el seu darrer disc, Optimista, 14 cançons, el més pur estil del Tomeu, on l'amor i els sentiments tornen a ser els protagonistes de les seves lletres. El concert, a la Sala Gran del Tarambana, van acompanyat de la seva guitarra i del cantant Simó Pocovi, amb qui ha actuat en nombroses ocasions i ha gravat algun disc, com a la Rush del 2013. El públic, atén a les curiositats que explicava entre cançons, va passar una bona tarda de diumenge amb la música del cantant mallorquí, que anava des de l'Havanera amb aires de rumba de Morenassa fins a un himne com Lo Nostro. Cincinnati, with your heart and the teardrops. You shall step with the devil's gun. But if you're the room, just the queer, it's just as blood, don't come. Divendres passat, l'espai Carles H. Mor de l'estació És Allà inaugurava una nova exposició de gravats del pintor Patricio Vélez. L'exposició En el Bosque està inspirada en els boscos d'Equador i de Brasil i està formada per 26 gravats que es podran visitar fins al proper 24 de novembre. Durant la inauguració, l'autor dels gravats va poder compartir amb els assistents molts dels detalls del procés creatiu d'aquesta col·lecció. Els boscos i paisatges del seu Equador natal, junt amb molts dels altres espais naturals visitats a l'Amazones, han estat la font d'inspiració de la col·lecció En el Bosque, de Patricio Vélez. Un conjunt de 26 gravats realitzats entre els anys 93 i 96 que es pot visitar fins al 24 de novembre a l'espai d'art L'Estació és Allà. El tret especial d'aquests gravats és la tècnica utilitzada amb la punta seca, que no permet correccions i deixa plasmada la primera intenció de l'artista. L'autor ha explicat durant la inauguració de l'exposició que també en ocasions el gravat s'iniciava en el mateix lloc del paisatge a reproduir, tot i que la feina més complexa es realitzava posteriorment en estudi. En aquella època jo hice varios viajes. Estuve en Ecuador, que és el país donde nací, y luego viajé al Brasil, estuve por la Amazonia, y finalmente, cuando llegué a Río de Janeiro, empecé a grabar estas pequeñas planchas
que son pues más o menos de 16, 18 centímetros por 25. Son pequeños grabados hechos directamente sobre el cobre con la punta seca, con aquellas ventajas o aquella incentivo, aquella emoción que da el trabajar directamente sobre la plancha, sin necesidad de trazados preliminares, de tal manera que el grabado pues ya sale definitivo, digamos que línea que se hace, línea que se queda. L'autor ja ha anunciat que properament tornarà a visitar Cardedeu per realitzar unes formacions programades de dibuix per a joves, on es treballarà especialment les tècniques vinculades a l'espontaneïtat. De moment ens haurem de conformar en visitar la seva exposició a l'espai Carles Achmor, espai que porta el nom de l'escriptor català mort al gener d'aquest any, amb qui Vélez guardava una bona amistat i a qui li ha volgut dedicar la seva obra. A l'Aula de Cultura d'aquesta setmana coneixem a la Victòria Molins, religiosa teresiana del barri del Raval, que dedica el seu dia a dia a ajudar persones marginades socialment. La Victòria fa anys que no porta l'hàbit, perquè així, segons ella, es mostra més pròxima a la gent, aspecte que també critica a la institució de l'Església. Durant la conferència ha volgut deixar clara la diferència entre la pobresa i la marginació i ha explicat què podem fer per ajudar algú que es trobi en risc d'exclusió social. Una nova aula de cultura dedicada a un nom femení. És la Victòria Molins, teresiana, que passa els seus dies treballant per als que més ho necessiten al barri del Raval. Allà comparteix pis amb altres germanes i a través de l'associació Acollida i Esperança i l'obra social Santa Lluïsa de Marillac acompanya persones ja excloses socialment en el seu procés de reintegració social. Una mirada als exclosos de la societat, així es titula la conferència. La Victòria tracta el tema de l'exclusió i la marginació social amb una mirada individual de persona a persona. Cada cas en el que treballa és diferent i, per tant, cal adaptar-se en funció de les diferents necessitats. La conferenciant, però, deia literalment que diu més el codi postal que el codi genètic, fent referència al Raval, un barri en què assegura que no hi ha pobresa, sinó marginació. Entre altres, la Victòria ha estat 5 anys acompanyant un jove a la presó. Ara tot just començarà una nova etapa en la que ella també estarà present. Acaba de sortir un noi, sí, avui precisament, ja l'han donat els permisos últims per estar al tercer grau. Bueno, doncs aquest noi he anat veient que podia estar, perquè és jove i no té família, podia estar en un centre. Doncs durant els permisos que ha tingut, ha vingut allà, hem fet un procés i ara, quan sortirà, doncs estarà uns anys fins que ell ja tingui un treball. O sigui, no hi ha un temps definit, és el temps que cada un necessita per sortir de la seva marginació. Un cop el jove hagi refet la seva vida, quedarà una bona amistat entre ell i la Victòria. Per acabar, us deixem amb la crònica esportiva del cap de setmana, on l'equip de futbol ha golejat 5-1 i gràcies als resultats dels contrincants es col·loquen quarts a la Lliga, només a un punt del líder. Per altra banda, l'equip de bàsquet va perdre 101-53 contra la Garriga i baixa fins l'onzena posició de la Lliga. Comencem amb la crònica esportiva del cap de setmana fent un repàs al futbol. Golejada per part del Cardedeu, que s'emporta els 3 punts cap a casa després de guanyar el Bellavista per 5-1. Jornada emocionant on la derrota del Can Rull i empat de les franqueses deixa el domini de la Lliga amb 3 equips empatats amb els mateixos 25 punts i no és un punt per sota el Cardedeu en quarta posició. D'altra banda, cal destacar també que ara mateix el jugador del Cardedeu, Oriol Anglada, encapçala la llista de golejadors de la Lliga amb 10 gols en el seu compte personal. Pel que fa al futbol sala, la derrota i empaten els seus equips femení i masculí. Pel que fa a les noies, entraven cada amunt Pineda, que va arribar al límit de les 5 grogues, afegint una bona dosi d'atenció al partit i a la grada. Tensió que es va notar en el joc i que va fer que l'arbitratge es compliqués per moments. Tot i que els dos gols de l'Aia es van mantenir amb vives les velocitats de l'equip, un gol del Pineda al 1040 i la resistència de l'àrbitre del treure la sisena van fer desesperar els del Cardedeu. 2-3 definitiu que fa baixar l'equip fins a la setena posició a 6 punts del Rubí, que es situa líder. Per a seva part, l'equip masculí va haver de remuntar un partit que en poc temps se li havia plantat amb un 0-2 en contra. El Canet B va començar amb molta força, però el 25 Miguel Blancafort donava una dosi a moral marcant el primer pel Cardedeu. I només 5 minuts després, Miguel Ángel Gegúndez marcava el segon que deixaria empat definitiu al marcador. Amb aquest empat, però, el Cardedeu baixa fins a la 12a posició, a només 2 punts del Canet, que es situa en la darrera posició de la Lliga.
El club de bàsquet Cardedeu ha patit aquest cap de setmana una de les derrotes més dures de la temporada. Partit com a visitant a Garriga, un partit que de plantejament podia semblar equilibrat contra els 600 classificats de la taula, però el marcador final de 101 a 53 reflexa un Cardedeu amb falta d'actitud i concentració i un contrincant que va ser defensar i sortir al contraatac. Dura derrota que fa baixar el Cardedeu fins a l'onzena posició a 7 punts del líder. A l'handbol, partit bastant igualat per l'equip masculí, que juga contra el Barcelona Sants. A la mitja part, el Cardedeu guanyava només d'un punt, ajustant marcador al qual aquest equip no estava massa acostumat en el que portem de lliga. El Cardedeu va haver de patir fins als últims minuts de la segona part. A partir d'aquí, i atacant amb dos pivots, l'equip va aconseguir marxar de 5 gols i tancar el marcador amb el 30-35 definitiu, que els manté líders de la lliga a 5 punts del Banyoles. Pel que fa a les noies, partit difícil contra el Mataró, primeres classificades de la Lliga. Partit com a visitants que ja es preveia complicat, però que en cap moment es va donar per perdut. Marcador final de 26-21 que deixa les del Cardedeu en sisena posició a 6 punts del Mataró que es manté líder. El voleibol, nova derrota de les noies del Cardedeu. En aquesta vuitena jornada el Cardedeu segueix sense aconseguir entrar a la Lliga i de moment acumula 8 derrotes seguides, 0-16-3 en un partit a casa que les deixa a la cua de la classificació amb només 2 punts. Propera jornada, partit contra el Blanes, sisenes classificades amb 10 punts. Fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació podreu veure una nova càpsula del Bada Cine amb la pel·lícula Captain Fantàstic. Us recordem que el dijous estarem en directe des de la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu retransmetent el ple. Bona nit.